Hola, com va? Soc lo Javi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui us porto una partida espectacular jugada entre dos mestres FIDE de Croàcia. Aquesta partida és un exemple de com destrossar brutalment a les negres si aquestes decideixen no enrocar-se o si aquestes decideixen endarrerir l'enroc. Som a Croàcia l'any 1998, amb blanques el nostre protagonista Željko Boto i amb negres tenim a Mijo Perić. Les blanques van sortir de E4, obertura de peu de rei, va contestar E5, joc de peu de rei, cavall F3 atacant a E5, cavall C6 defensant-lo, i aquí les blanques van plantejar alfil B5, obertura Ruy López. És molt important la visualització del vídeo d'Escacs en català, introducció a l'obertura Ruy López. Repassem la teoria d'aquest gran vídeo. La resposta més popular amb diferència de les negres davant la Ruy López és A6, defensa Morphy, fent fora l'alfil. La segona era cavall F6, defensa Berlín. La tercera era F5, defensa Schliemann, etc. Us recomano molt la visualització del vídeo, introducció a l'obertura Ruy López. Aquí les negres van plantejar F5, defensa Schliemann, també es pot trobar com a gambit Janisch. Les negres estan atacant al peó de A4 i aquí, tal com vam explicar el vídeo de la Ruy López, les blanques no han de matar. Entesos? Les blanques han de defensar el peó de A4 amb cavall C3, que és el que va moure aquí les blanques. Per què no han de matar? Perquè si maten, t'ataquen el cavall i aquest cavall ha d'anar endarrere perquè aquesta diagonal està controlada per la reina i seria una pèrdua de tempo. Entesos? Doncs bé, tornem endarrere. Les negres van plantejar F5, defensa Schliemann o gambit Janisch, cavall C3 defensant a E5, F per E4, cavall per E4, cavall F6 atacant al cavall, cavall per cavall, reina per cavall, les blanques van enrocar per la banda de rei, cavall D4, una imprecisió atacant a l'alfil, entesos? I forçant un bescanvi de cavall. Aquí les blanques van matar cavall per cavall, peó per cavall, obrint la columna E, entesos? I les negres encara no s'han enrocat. Això s'ha de castigar brutalment. B3, C6, atacant a l'alfil, ja comencem amb torre E1 escac, alfil E7 tapant l'escac i alfil A3 atacant amb aquest alfil que és el defensor del rei i passant absolutament d'aquest alfil que està atacat pel peó, entesos? Aquí les negres van fer D6 tallant la diagonal de l'alfil de caselles negres. Evidentment no poden matar, perquè si maten aquest alfil que està atacat te venen a destrossar brutalment i quasi que no. Tornem endarrere, es van estimar més fer D6 tallant la diagonal de l'alfil de caselles negres i ara aquí ve l'entrada de la reina, reina H5 escac, entesos? Les negres es van defensar amb G6, però què hagués passat si s'haguessin defensat amb reina F7 proposant un bescanvi de reines? Doncs aquí les blanques guanyen espectacularment, entesos? Com? Primer tot sacrificant material, tot fent torre per alfil escac. Rei per torre i ara ve alfil per D6 escac, desitjant que les negres es cruspeixin l'alfil, ja que deixarien la reina negra desprotegida i després la blanca la podria menjar, entesos? Per tant, el rei ha de protegir la reina, rei F6, reina E5 escac, rei G6, alfil D3 escac, rei H6. Aquí no val defensar aquest escac amb alfil F5 per la màgica G4, entesos? G4 atacant a l'alfil, aquí, alfil per alfil, reina H5 escac, rei F6, G5 escac, rei E6, torre A1 escac i el rei s'allunya de la defensa de la reina. Després del rei matar ens cruspim la reina, entesos? I les negres estan perdudes. Tornem endarrere. No érem aquí. Érem després de reina E5 escac, rei G6. Alfil de 3 escac, rei H6. Alfil E7, fineta, preparant ja l'escac i mat brutal. I si la reina negra vol defensar amb reina D5, defensant aquest escac i mat, reina F4, escac, G5, reina F6 escac, rei H5 i aquí les blanques després del fil A2 escac
Alfil G4, alfil per alfil, rei per alfil, F3 escac, rei H5, G4 escac i finalment reina H6 escac i mat. Entesos? Només era una línia que s'havia d'haver calculat, segur que es va calcular amb aquesta partida. Tornem endarrere, tot això no va passar, tornem endarrere. Tot això hagués vingut si, tornem endarrere, som a la partida reina H5 escac i aquí les negres van tapar l'escac amb G6, entesos? Si haguessin tapat l'escac amb reina F7, perden com hem explicat abans. G6, tapant l'escac i atacant a la reina. I aquí les blanques van fer una jugada bestial, espectacular, impressionant, brutal, que va ser, si vos pots parar el vídeo, troba una jugada espectacular de la reina blanca, que l'estan atacant i s'ha d'apartar, i es va apartar ni més ni menys que a, no t'ho perdis, pam, reina D5. Atenció que aquest peó no pot matar la reina perquè està clavat per aquest alfil, és a dir, aquest peó no pot abandonar la diagonal blanca de l'alfil, entesos? Brutal, aquí la reina està fent molta feina, està fent pressió al punt de D6, fent pressió al punt de també E6, entesos? E6, C6. I aquí les negres van decidir desclavar-se d'aquest alfil de caselles blanques, tot fent rei D8, ara sí que el peó es pot cruspir aquesta reina. Aquí les blanques van sacrificar material a canvi de dos peons, tot fent alfil per peó per reina per C6, atacant a la torre, que s'aparte a B8, torre per A7, brutal sacrifici de les blanques, reina per poder fer després alfil per D6. T'has fixat? Ara hi ha una tisora de l'alfil, per tant recupera material, la reina s'aparte a B7, atacant a la reina, o proposant només canvi de reines, que evidentment va ser refusat amb reina C5, la torre s'aparte a A8, torre a 1, activant la torre que quede, reina B6, desitjant un bescanvi de reina, i aquí ve la jugada màgica de les blanques, que li va donar la victòria total i absoluta, brutal. Pots trobar la jugada guanyadora de les blanques, si vos pots parar el vídeo, i enhorabona si la trobes. Doncs bé, la jugada guanyadora aquí va ser alfil C7 escac, atacant al rei i reina. Evidentment aquí la reina ha de matar, reina per alfil, i ara ve la jugada màgica i guanyadora, reina G5 escac. Aquí les negres es van rendir, només tenen una casella, que és aquesta, rei D7, però després ve torre A7 escac, ja perden la reina, rei C6 defensant la reina, torre per reina escac, rei per torre, i després de la jugada reina E5 escac, tisora, per una banda s'està fent escac, per l'altra banda s'està amenaçant l'altra torre que està dormint, rei B7, i després de reina per torre aquí les negres no tenen res a fer, perquè estan completament perdudes, la torre no està desenvolupada, l'alfil tampoc, i aquests peons no duraran gaire, entesos? I les blanques tenen un munt de peons. Per tant, brutal, espectacular, bestial, victòria de les blanques, que van aprofitar que les negres van endarrerir l'endroc per atacar-les brutalment, sacrificant material, obrint línies, etc. Doncs bé, jo ja m'acomiado, us deixo amb la partida amb música i fins aquí aquest vídeo d'escacs en català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci. Adéu.